Al principi, tot és nul. No obstant, apareixes tu, enmig d'un petit subespai amb poques dimensions. Estàs sol, avorrit, vols companyia. Te n'adones d'una cosa, tu ets base, tu ets la base de tot, així doncs decideixes generar. Passa un temps, decideixes canviar d'aires, canviar de perspectiva. Per aquesta raó, t'apliques linealment i decideixes viatjar a un altre espai vectorial llunyà. Algebra Solutions. Benvinguts a Algebra Solutions, viatge entre dimensions. Avui us presentarem un nou projecte que hem iniciat. 3 enginyers provinents de la Universitat La Salle han creat un nou sistema de reconeixement facial. El seu propòsit és aconseguir que, a l'entrar un nouvingut a l'empresa, aquest nouvingut sigui classificat com a sospitós o com a un dels treballadors actuals. Per a aquesta idea han utilitzat 4 estructures molt essencials: matriu cares, matriu test, ident cares i ident test, que tot seguit us les presentarem. Ara començarem amb el problema. Algebra Solutions ens ha facilitat una matriu, la matriu cares, la qual cada columna de la matriu correspon a un treballador i cada fila correspon als components de cada treballador. Les components estan ordenades de més a menys prioritat. És per això que farem el factor de compressió i truncarem la matriu de forma que les components menys importants poden ser prescindibles. A partir d'aquesta operació, operarem per trobar el nombre corresponent de components. Per tant, com diu la funció, m per n serà igual a Pm més n quan sigui el P al màxim, és a dir, el 100%. I Pm més n estarà relacionat amb un tant per cent de factor de compressió. Seguidament, agafem la matriu cares un altre cop i la passem per una funció que es diu SVD. Aquesta funció farà que obtinguem 3 matrius: la matriu U, la matriu sigma i la matriu P. En aquest cas, el primer que hem de fer és transposar la matriu P i seguidament hem de truncar aquestes matrius, de tal manera que la matriu U la truncarem a partir de les columnes, la matriu sigma la truncarem a partir de les columnes i les files, per tal que sigui quadrada, i la matriu P la truncarem per files, igual que hem fet en l'anterior. D'aquesta manera podrem obtenir la matriu cares a partir de les matrius U truncada, sigma truncada i B transposta truncada. Seguidament agafem una de les columnes de la matriu cares truncada i agafem la mateixa columna que correspondrà al mateix treballador de la matriu original, matriu cares, i la passem per la funció reshape.
aquesta funció serà l'encarregada de convertir una columna en una matriu sencera. Seguidament, passem aquesta matriu per la funció mat to grade, que aquesta funció serà l'encarregada de convertir la matriu de números en una matriu d'escala de grisos. I, finalment, la passem per la funció imShow, que serà l'encarregada de mostrar la imatge del treballador per la pantalla. Per finalitzar l'exercici, farem servir la funció subplot, la qual especifica una posició en les matrius que hem fet servir les funcions reshape, mat2grade i imShow. Aquestes matrius les mostrarem en aquesta capçalera i a la dreta mostrarem les matrius amb 3 components, 5 components, 10 components i 20 components. I a l'esquerra mostrarem la imatge del treballador original amb la matriu cares. D'aquesta manera podrem comparar la imatge amb més i menys components. Un cop hem obtingut les matrius U, sigma i V transposta, les hem de truncar a P components per realitzar la compressió desitjada i així fer de manera més ràpida el reconeixement facial. Un cop truncades les matrius, multiplicarem sigma i V transposta per obtenir així una matriu que tindrà la mateixa informació que la matriu cares, però estarà en la base òptima. Per preparar la matriu cares, el que haurem de fer és, primer de tot, extreure les matrius U, sigma i V transposta utilitzant la funció del MATLAB SVD. Aquesta ens retornarà les matrius sigma, U i V, la qual tindrem que transposar posteriorment. En canvi, per realitzar la preparació de la matriu test, haurem de fer un canvi de base canònica a base òptima, utilitzant la matriu U truncada i transposta obtinguda anteriorment de la matriu cares. Un cop preparades la matriu test i la matriu cares, procedirem a fer el reconeixement facial. Per això hem creat un algoritme amb el MATLAB. Bàsicament, l'algoritme consisteix en agafar cada imatge de la matriu test i anar comparant amb totes les imatges de la matriu cares per veure quina és la que més s'hi assembla. Per realitzar això, agafarem cada imatge vector de la matriu test i obtindrem la seva diferència amb la imatge vector de la matriu cares. Obtindrem un tercer vector que serà la seva diferència. Aquesta diferència, per poder comparar-la amb cada diferència que haurem obtingut, farem la seva norma, la norma del seu producte escalar, per tenir un valor escalar i poder comparar amb la resta de distàncies. Un cop hem acabat de comparar totes les imatges, haurem obtingut cada imatge de la matriu cares que s'assembla més a cada imatge de la matriu test. Bé, ara anem més enllà i jo us explicaré l'estratègia de l'algoritme KNN. I us explicaré com l'hem aplicat en el nostre exercici de reconeixement facial. En aquesta diapositiva tenim dos grups de figures, triangles verds i rodones vermelles. A més, ha aparegut una nova forma, una incògnita, una figura que no sabem el que és, perquè és desconeguda i no la podem classificar enlloc encara. Així doncs, hem d'aconseguir classificar-la en alguna de les dues bandes. Per això ens basem en l'algoritme KNN, per classificar aquesta figura en alguna banda. No obstant, aquí hi ha dues classes que hem mostrat, però poden haver moltes més. El que fem és, amb un nombre concret de cas, en aquest cas K3, establim els veïns més propers que hi haurà al voltant de la forma i els que volem agafar, els que volem prendre com a importants. Amb 3 veïns més propers en trobem 1, 2 i 3. Hi ha 2 triangles i una rodona. Així doncs, gràcies a aquesta classificació de classes i a l'establiment de K veïns més propers, arribem a la conclusió que la incògnita és finalment un triangle. Això ho hem descobert degut a que en aquest radi, es podria dir radi, la majoria de les formes són triangles 1 i 2, mentre que la minoria hi ha només una rodona. Cal dir que és la majoria dins dels K
veïns més propers, no la majoria total, ja que aquí hi ha 6 rodones i aquí 5 triangles. Així doncs, gràcies a l'algorisme KNN hem pogut classificar la incògnita com un triangle. Tot seguit, us explicaré com hem aplicat l'algorisme KNN al nostre exercici. Hi ha la ident cares, que és un vector o un array amb diferents caselles. La ident test és el mateix. L'única diferència és que l'ident cares fa referència als treballadors actuals de l'empresa, mentre que la ident test als nouvinguts. El fet és que, en aquests arrays, cada casella ocupa una posició. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I dins de la casella hi ha una cosa diferent, que és el seu contingut. Aquí pot ser un 7, aquí un 9, 12, 12, 14 i 20. I aquí un altre contingut diferent. Per exemple, 6, 8, 9, 12, 14 i 18. El que aconseguim fer és el següent. Amb dues altres variables afegides, que les hem anomenat de la següent forma, array i identitat, el que hem aconseguit fer és, mitjançant l'algorisme KNN i anteriorment havent preparat la matriu cares i la matriu test, havent aplicat l'estratègia de la norma i de les distàncies, doncs bé, amb tot aquest procediment hem aconseguit K veïns més propers, on K pot ser el número que l'usuari desitgi. Aquests K veïns més propers, si imaginem que són 3, en la variable array hi haurà la seva posició de caselles, és a dir, 1, 2, 3, 4, 5 o 6. Imaginem que són la 3, la 4 i la 6. Mentre que en la variable identitat, que també contindrà 3 caselles, hi haurà el contingut de les caselles 3, 4 i 6 de matriu cares, és a dir, 12, 12 i 20. D'aquesta manera aconseguim una variable amb les referències dels usuaris. Tot seguit el que hem de fer és, amb una funció que s'anomena mode, aconseguim que d'aquesta variable anomenada identitat extraiem el valor que hi ha dins ella que més se repeteix. En aquest cas és el 12. Ara tenim el treballador actual que més s'assembla al treballador incorporat per l'usuari, és a dir, el nouvingut. El treballador actual del qual estem parlant és el 12. Ara, el que hem de fer és comprovar que l'usuari ha introduït un nouvingut que realment sigui el treballador 12. Això ho fem de la següent manera. Amb ident test comparem amb el mode d'identitat. Però què hem d'agafar d'ident test? El número de la casella que ha escollit l'usuari d'ident test. Imaginem que és la quarta casella és la que ha elegit l'usuari, doncs bé, 12. I ostres, ens adonem que efectivament 12 és igual a 12. I per tant, en aquest cas, el sistema ha funcionat bé. I ara, les conclusions. Durant aquest treball hem vist diferents
diferenciats tres grans grups. En primer lloc, jo he explicat la descomposició en valors singulars, que ens ha servit per truncar la matriu cares facilitada per l'empresa Algebra Solution i d'aquesta manera hem fet un programa molt més òptim. Jo he explicat com hem realitzat la comparació dels diferents vectors d'imatge que representaven les cares utilitzant les normes i els mòduls. Finalment hem treballat amb l'algoritme KNN, amb el qual gràcies a ell hem pogut identificar un element i hem pogut classificar-lo en una classe diferenciada. I fins aquí el nostre treball.